Bon dia, bona tarda i bona nit. Això és Batecs de Piera, producció de televisió de Piera. Pel canal de Taronja, ja ho sabem, aquí no estem a Piera perquè és Setmana Santa i a la Setmana Santa, encara que estem de vacances, hem de treballar. Estem aquí a Jaén. Jo estic passant les vacances, però encara tenim Batecs. Què tindrem aquesta setmana? Doncs tenim dos reportatges, començant amb el primer, amb la benedicció del diumenge de Rams a la plaça del Tricentenari, i després tenim el segon reportatge, és la 14a Festa de la Forja, allà al barri dels Gats, amb moltes activitats. Disfruteu de l'espectacle. El diumenge 5 de maig us esperem a totes i a totes a la Marxa Solidària contra el Càncer. Sortirem a les 10 del matí del Gai Mollat. Farem una volta per la vila i després tornarem al Gai Mollat. Aquesta ruta estarà plena de sorpreses gràcies a l'organització de la Televisió de Piera, perquè encara ens queda molt camí per recórrer en la lluita contra el càncer. Us esperem a tots i a totes. 5 de maig. Hola a tothom. Us convido a fer la Marxa Solidària contra el Càncer 2024 de Piera, el dia 5 de maig. No te n'oblidis, Marxa Solidària contra el Càncer. Saludar-vos a tots i cadascun de vosaltres en aquest matí del diumenge de Rams. Iniciem aquests dies sants que necessiten de cadascun de nosaltres. Ho fem de moltes maneres, però també amb aquesta expressió cultural arrelada en el nostre poble, i a poc això també ens ajudi a conèixer-nos més per dins cadascú de nosaltres, a viure d'una determinada manera. I també és bonic que hi haguem gent de diverses edats, de diverses procedències, aquests espais que són per a tothom, les coses de Déu que són per a tothom. Ens podem saludar fent-nos el senyal de la creu en el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. El sisè dia abans de Pasqua, quan el Senyor entra a Jerusalem, els infants li sortiren a l'encontre, portaven palmes i clamaven tot cantant. Hosanna al fill de David, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel, beneït el el rei
lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, la gentada que havia vingut a la festa, quan va saber que Jesús arribava a Jerusalem, collir palmes i sortir a rebre el cridant: «Hosana, beneït el qui ve en nom del Senyor, el rei d'Israel». Jesús trobà un pollí i va pujar-hi, tal com diu l'Escriptura: «No tinguis por, ciutat de Sió, mira el teu rei, fa la seva entrada muntat en un pollí d'asa». De moment, els deixebles no en sabien res d'això, però quan Jesús ja havia estat glorificat, recordaren que l'Escriptura deia tot això d'ell i que això mateix era el que ells li havien fet. Paraula del Senyor. Joan-se a vos, o Cris. Aquests dies, una mica rebent aquestes notícies que anem rebent en els telèfons mòbils, hi havia com un titular que parlava de la possibilitat de pluja aquests dies de Setmana Santa. I aquí, a l'ombra del Sant Crist de Piera, pensava que nosaltres sí que volem d'aquesta aigua. Li demanem al Senyor aquest do de la pluja pels nostres camps i també el de la consciència per saber fer bon ús d'allò que Déu ens va regalant. També volem l'aigua per poder beneir les palmes i les branques que portem avui a les nostres mans. També voldrem l'aigua Dijous Sant per rentar-nos els peus, per copsar aquest gran gest de Jesús. El Senyor fa la feina de l'esclau i renta els peus. És una crida a ser humils cadascun de nosaltres, a deixar-nos rentar els peus cadascun de nosaltres. També voldrem l'aigua que brollarà del costat de Jesús Divendres Sant, que parla de la salvació. I també voldrem l'aigua a la nit de Pasqua, el dia de Pasqua, on tot recordant el nostre baptisme diem que sí, que volem viure d'una determinada manera, on la fraternitat, la justícia, la cura de la casa comuna, de la natura, de la cultura, siguin elements característics en cadascun de nosaltres. Sí que volem l'aigua, la desitgem, la necessitem, ens hi comprometem i li reclamem, li demanem al Senyor. Que aquests dies puguem cadascun de nosaltres fer experiència d'aquest Jesús que ve al nostre encontre, que té una paraula per cadascun de nosaltres. Ara beneirem les palmes que portem a les mans, aquestes branques, primer amb una senzilla oració i després primer utilitzaré l'encens des d'aquí cap a tothom i després m'aproparé, intentaré passar entremig de vosaltres per beneir aquestes palmes, aquestes branques amb aquesta aigua beneïda. Si us sembla, aixequem les branques, els del davant, del darrere. Déu omnipotent i etern, beneïu aquests rams, aquestes branques, aquestes vides, a fi que nosaltres, que acompanyem amb alegria Crist Rei, puguem arribar a la Jerusalem eterna per la bondat d'aquell que viu i regna pels segles dels segles.
ara tots els que vulgueu farem aquesta processó fins a l'església per seguir amb aquesta celebració de Diumenge de Rams, on hi ha aquesta lectura del text de la Passió per fer memòria de tot allò viscut per Jesús. Avui, aquests dies, les diverses celebracions de Setmana Santa aquí a Piera, però també arreu, que ens ajudin a tots i cadascun de nosaltres a viure aquesta Pasqua, aquesta vida amb sentit. Bon diumenge, i tots aquells que vulgueu ens podeu acompanyar a la celebració de l'Eucaristia. Estem aquí al barri dels Gans, un any més a la Festa de la Forja, i ja es pot sentir aquests cops reiteratius dels ferrers que estan treballant i estaran treballant durant tot el dia, rememorant doncs, aquesta tradició, donant valor al que són els oficis. També hi ha tallers de cistelleria, de ceràmica, de llana, per recuperar una mica doncs, aquesta identitat, aquestes tradicions, i una jornada doncs, molt festiva. També menjarem escudella, ens retrobarem doncs, amb els pierencs i pierenques de la vila un cap de setmana més, perquè com sempre diem,
diem Piera sempre, Piera es mou, Piera sempre fa moltíssimes coses i aquest cap de setmana doncs més encara. També acabem la setmana de la poesia, avui a la cinquena trobada de Piera en vers, organitzada per la Josepa Rivera Vallès, amb 20 poetes i poetesses d'arreu de Catalunya doncs, que també venen a conèixer Piera. Així que molt animats i a passar una gran jornada. Canalla xerraca els troncs, sí. I la llenca que se n'endú li posem el segell que ens ha fet el Jaume Reventós. Està molt bé. Sí, sí, Déu-n'hi-do, ha vingut força gent, un any més, tot i que cada vegada costa més perquè la gent es cansa i aquestes coses, però bueno, m'il·lusió i anar intentant i anar fent projectes nous. Projectes nous, i aquest no podia faltar, aquest projecte que fa molts i molts anys que s'està fent. I mira, mira com està la plaça de la Sardana, plena gom a gom, eh? Sí, sí. Fa goig, perquè és molta feina, però bueno, en cabatxi s'omple la plaça, doncs sempre agrada, no? I aquest any el projecte és, en principi, si veieu aquí que hi ha la palmera, és demanar a l'Ajuntament que la retiri, i ja ho entro, perquè ja ens la retiren, i serà fer un arbre de claus, que consisteix en un tronc, i totes les figures que estan fent els ferrers ara mateix es claven amb aquest tronc, i és com una escultura que en acabat s'hi pot anar afegint les branques, i amb més penjolls, amb més figures, i és el projecte d'aquest any. Mira, aquest any que s'està treballant a poc perquè això sigui realitat. Sí, portem molts mesos parlant amb els ferrers, amb els músics que han de venir, bueno, tota la infraestructura i tot això porta feina, sí, esclar. Escolta, Barri dels Gats. Barri dels Gats és un barri que sou molt bona gent, molt amics. Bueno, molt bona gent, depèn de qui li preguntis. Escolta, i també a poc preparant el que serà la Festa Major d'enguany. Suposo que teniu coses en marxa. Bueno, la Festa Major, més que la Festa Major, la Festa del Barri. Sí. La Festa del Barri, sí. Aquest any tornarem a fer la Ruta dels Músics, com cada any, amb tots els músics que en principi han de ser músics locals. I aquest any també intentarem que els músics finals, que abans eren de fora, ja ens hi podem fer també que siguin locals. I bueno, i esperant la participació del poble per omplir de gent, que al final és el que dona l'èxit de la festa. Ruta dels Músics, tenim dia? Tenim dia? Sí que tenim dia, i si no m'equivoco, és el divendres següent de Sant Joan, que deu ser el 28 de juny, però ara mateix
Hauria de mirar el calendari. Hauria de mirar el calendari. Roger, de la televisió de Piera, moltíssimes felicitats per veure aquesta plaça plena de gom a gom una vegada més, una i més. I, escolta, ens està esperant un carn d'olla fantàstica, no? Sí, llàstima que amb el calor que carda suarem la gota gorda, però bueno. Vinga, doncs, gràcies a tu. Per tothom, no? I què tenim? Què tenim? Carn d'olla i què més tenim? Carn d'olla. Carn d'olla. I a passar-ho bé. I a passar-ho bé. Vinga, gràcies.
Molt bones piarencs i piarenques, gent de la comarca de Noia. Som aquí la Lídia Molina. I el Roger Albert. I venim aquí a fer un resum de lo que serà la marxa solidària contra el càncer que organitzem nosaltres, Televisió de Piera. On serà, Lídia? Al Parc del Gall Mullat a les 9 del matí. Començarem amb un escalfament perquè tota la família gaudeixi abans de la marxa i a les 10 del matí comencem la marxa solidària contra el càncer. Des del Parc del Gall Mullat fins a Can Mussarro i tornarem un altre cop. Els propers dies us explicarem amb més detall el recorregut sencer perquè ningú es perdi. Tenim els ADF, tenim a Protecció Civil i a la policia local que no deixaran que ningú es perdi pel camí. Tenim una segona ruta que en uns moments també us direm quina serà i ja podeu veure que és més per a la persona que té problemes per moure's i serà tot molt fàcil per tothom. Com podeu inscriure-vos? A la pàgina web inscripcions.cat/marxatvp2024. I si no podeu per pàgina web, podeu venir els dies que fem inscripcions presencials, que us direm els dies quins seran, amb el nom complet i el DNI, número de telèfon, talla de samarreta i 12 euros per persona. No us ho podeu perdre. Tindreu tota la informació al nostre canal de YouTube de Televisió de Piera, a les xarxes socials de Vila de Piera i de Televisió de Piera i us anirem informant a poc a poc. Com ja ha dit el meu company, per qui no sàpiga inscriure's online, tindrem les inscripcions presencials. Molt aviat us direm més dates, no us preocupeu. També tenim la recollida de samarretes, que serà el dilluns 29 d'abril, el dimarts 30 d'abril, el dijous 2 de maig i el divendres 3 de maig. Més oportunitats impossible. Podeu venir a recollir la vostra samarreta o, si us heu apuntat amb més família, podeu recollir les seves. Us esperem el dia 5 de maig amb moltes ganes de ser solidari. Perquè Piera és solidària. Marxa solidària contra el càncer 2024. Ens veiem! Doncs vinga, fins aquí Batecs de Piera. Espero que heu disfrutat molt de l'espectacle i des d'aquí, des de Plaça de l'Iglesia de Puente del Obispo, al meu poble de Jaén, ens despedim. Recordar que el dia 5 de maig és la marxa solidària contra el càncer que organitzem nosaltres, Televisió de Piera. A les 9 del matí, al Gall Mullat, comença tota l'activitat. Però bueno, nosaltres veiem la setmana que ve amb més Batecs i més amor. Un petó molt gran i bona Setmana Santa. Hey.